Hola, amants de la ciència i de la naturalesa. Anem a presentar aquest curs dedicat a la intel·ligència i la sensibilitat de les plantes, iniciant-lo plantejant alguns dels problemes més greus de l'actual situació del planeta, com el canvi climàtic, la manca d'aigua potable, la impossibilitat del creixement sostingut o el malbaratament d'aliments, i mostrant algunes de les investigacions científiques que s'estan realitzant actualment sobre el món vegetal i que poden aportar algunes solucions si som capaços de modificar alguns dels nostres comportaments i la nostra mirada i actitud envers les plantes. O, si més no, prendre consciència que no som el cim de l'evolució ni l'espècie dominant del planeta. L'any 2050, la Terra tindrà 9.000 milions d'habitants. És un dels problemes més grans que la humanitat haurà de resoldre en els propers anys. En un planeta amb recursos finits, qualsevol sistema que basi la seva existència en el creixement continu fins a l'infinit del consum està abocat al fracàs. No podem fundar les nostres expectatives per a un millor futur ni l'organització de la nostra societat i la nostra economia sobre la necessitat d'un consum creixent. En un planeta, els recursos del qual són limitats i molts dels quals estan pràcticament esgotats, continuar consumint com si les seves capacitats no tinguessin fi és un signe de veritable inconsciència. Perseguir una producció d'aliments cada vegada més intensiva no només provoca danys al planeta, sinó que no resol gens el problema de la fam. Avui en dia assistim a un malbaratament de menjar de dimensions mai vistes. Si són certes les dades que ens indiquen que al voltant del 40% de la producció global es malgasta, aleshores el primer lloc on cal actuar i amb absoluta urgència és a reduir el malbaratament. Un nou paradigma que posi en primer lloc la responsabilitat de mantenir una relació diferent amb la naturalesa i així gestionar millor els recursos, no desaprofitar, produir millor i de manera més eficaç, tenint en compte molts factors i no només el benefici. En aquests moments ens enfrontem a una crisi antròpica generada per la nostra manera de produir. Una crisi de la qual no ens en sortirem si no canviem de paradigma. El problema no és produir més, sinó, sobretot, produir millor. Posem el cas de la cria de la gamba a Bangladesh. És un exemple clàssic d'ús irracional del territori. Els grans productors de gambes de Bangladesh s'enriqueixen. Un d'ells figura entre les 20 persones més influents de la Gran Bretanya, negant terrenys fèrtils amb aigua de mar. I tot plegat per criar crustacis. Al cap de pocs anys, l'esgotament d'aquests terrenys és tan gran que ja no creixen ni les gambes i, com que s'han tornat estèrils i estan plens de sal, resulten completament inútils per a l'agricultura. Les extorsions obliguen els camperols a canviar l'arròs per la gamba, eliminant el seu estil de vida tradicional, comportant fam i l'esclavatge. La mort de la terra va ser l'inici, i ara no mengen allò que cultiven, sinó que treballen per comprar arròs i perquè nosaltres puguem menjar gambes tropicals relativament barates. El veritable problema rau en la condició de pobresa i injustícia dels que viuen sense dret a menjar cada dia. Hi ha una injustícia que se li nega a la majoria, mentre que els que disposen de menjar en abundància en destrueixen una part enorme. Vivim en un món les relacions del qual amb altres éssers vius encara es caracteritza per una idea primitiva, un model que veu a l'ésser humà com a amo absolut de tot. Amb Copèrnic i Galileu van descobrir que la Terra no era el centre de l'univers, sinó tan sols el tercer planeta d'un petit sistema solar situat en una galàxia perifèrica. Ara els humans no hem de continuar sent el centre de la vida al voltant del qual giren els altres organismes vius, sinó només
un dels components del sistema. Ni tan sols som capaços de reconèixer fins a quin punt la nostra espècie s'ha convertit en una cosa nociva. La nostra capacitat destructiva per provocar danys avui és molt elevada, i no només per l'arsenal militar. El màxim que aconseguirem serà destruir-nos a nosaltres mateixos, cosa que, per molest que pugui semblar, si ho analitzem en termes objectius i en relació amb la totalitat de la vida, és del tot insignificant. Ens creiem els éssers més pròspers del planeta, però de veritat ho som? Quin és el fonament de tan arrogant convicció? Fem servir les xifres i veurem que aquesta certesa no té cap base. El concepte d'èxit evolutiu clàssic es fonamenta en la capacitat d'un organisme per propagar-se. Els organismes de més èxit es propagaran millor que els altres, tindran un nombre més elevat d'individus i, per tant, la difusió dels seus gens serà més àmplia. Doncs bé, a la llum d'aquesta definició, els animals tenen una influència gairebé nul·la sobre el planeta. La pràctica totalitat de la biomassa de la Terra està constituïda per plantes. La pràctica totalitat en sentit literal. L'ésser humà no ocupa ni de bon tros una posició privilegiada. El regne vegetal representa el 99,5% de la biomassa del planeta. És a dir, que del 100% del pes de tots els éssers vius de la Terra, entre un 99,5% i un 99,9%, depenent dels càlculs, correspon a les plantes. Els animals, inclosos els éssers humans, representen només una part menyspreable, un miserable 0,1 o 0,5%. Si els organismes vegetals desapareguessin, la vida desapareixeria amb ells. En canvi, si fos l'ésser humà qui desaparegués, la cosa no tindria més repercussió. Necessitem relacionar-nos amb totes les altres realitats existents al gran ecosistema planetari. I què són en veritat les plantes i com estan fetes? Són les plantes éssers intel·ligents? Són capaces de resoldre problemes? Es comuniquen amb l'entorn que les envolta, amb les altres plantes, amb els insectes o amb els animals superiors? O són, per contra, organismes passius, sense sensibilitat i de qualsevol tipus de comportament individual i social? La idea que les plantes són organismes sensibles capaces de comunicar-se, tenir vida social, resoldre problemes complexos mitjançant l'ús de refinades estratègies, que són, en una paraula, intel·ligents, ha aflorat en diferents moments al llarg dels segles. Les plantes estan dotades d'habilitats molt més refinades que les que s'observen comunament. En primer lloc, els motius aduïts per negar la intel·ligència de les plantes es fonamenten encara avui no tant en dades científiques, sinó sobretot en prejudicis i creences que habiten des de fa mil·lennis en la cultura humana. Gràcies a desenes d'experiments, s'ha començat a veure les plantes com a éssers capaços de calcular i d'escollir, d'aprendre i de recordar. Tant és així que, entre moltes altres polèmiques, fa alguns anys Suïssa, primer país al món, va reconèixer amb una llei específica els seus drets. Els humans hi vivim des de la nostra aparició sobre la Terra i, tanmateix, no podem pas dir que les coneguem. La raó última d'aquesta difícil relació rau en la manera diferent que humans i plantes han evolucionat. L'ésser humà, com qualsevol altre animal, té òrgans únics i és, per tant, un ésser indivisible. Les plantes, en canvi, són organismes sèssils, és a dir, que no es poden desplaçar, i per això han evolucionat de manera diferent, construint un cos modular sense òrgans únics. El motiu d'aquesta solució és evident. Un depredador, herbívor, que arrenqués un òrgan la funció del qual no es pogués dur a terme enlloc, provocaria a l'instant la mort de la planta. És també una de les principals raons que fins avui ens han impedit conèixer a fons les plantes i reconèixer-les com a éssers intel·ligents. En segon lloc,
Les plantes són capaces de sobreviure a depredacions a gran escala i que són, en definitiva, molt diferents dels animals. Éssers divisibles, dotats de nombrosos centres de comandament i amb una estructura reticular no gaire diferent de la d'internet. D'elles ha depès la nostra existència sobre la Terra. Sense la fotosíntesi, mai no s'hauria creat l'oxigen que possibilita la vida dels animals del planeta. I d'elles depèn encara avui la nostra supervivència. Es troben a la base de la cadena tròfica. Sense explicar que elles són també l'origen de les fonts energètiques, els combustibles fòssils, que des de fa mil·lennis són la sustentació de la nostra civilització, a més de primeres matèries fonamentals per a l'alimentació, la medicina, l'energia i els materials de construcció. D'elles depèn cada cop més el nostre futur desenvolupament científic i tecnològic. En tercer lloc, les plantes tenen els mateixos cinc sentits de què està dotat l'ésser humà: vista, oïda, tacte, gust i olfacte, cadascun desenvolupat a la manera vegetal. Les plantes són extremadament més sensibles i, a més dels nostres cinc sentits, en tenen almenys 15 més. Per exemple, senten i calculen la gravetat, els camps electromagnètics, la humitat, i són capaces d'analitzar nombrosos gradients químics. En quart lloc, les plantes s'orienten en el món i interactuen amb altres organismes vegetals, amb els insectes i amb els animals, amb els quals es comuniquen mitjançant molècules químiques i intercanvien informació. Les plantes parlen entre elles, reconeixen els seus familiars i donen proves de tenir caràcters diferents. Igual que en el regne animal, en el vegetal existeixen plantes oportunistes i plantes generoses, honestes i fal·laces, que recompensen el qui els ajuden i castiguen els qui tracten de fer-les malbé. I en cinquè lloc ens preguntem, són intel·ligents? Evidentment depèn de la definició d'intel·ligència. La intel·ligència es pot interpretar com la capacitat per resoldre problemes i ens adonarem que si partim d'aquesta definició, les plantes no només són intel·ligents, sinó fins i tot brillants a l'hora d'adoptar solucions amb què fer front a les dificultats inherents a la seva existència. Són capaces de captar senyals procedents de l'entorn, elaborar la informació obtinguda i calcular les solucions més adequades per a la seva supervivència. Les plantes no tenen un cervell com el nostre, però, malgrat això, són capaces de respondre de manera adequada a estímuls externs i interns. Per dir-ho en termes que poden semblar estranys aplicats a una planta, són conscients del que són i del que les envolta. El primer a suggerir que les plantes eren organismes molt més sofisticats del que es pensava va ser Charles Darwin. Tot allò que la humanitat ha construït fins ara ho ha fet inspirant-se inevitablement en com està fet el mateix ésser humà. Els humans tenim una organització centralitzada basada en un cervell que governa el conjunt dels òrgans. El nostre cos té una estructura jeràrquica que es reflecteix en la manera com s'organitza tot allò que construïm. Les nostres societats són jeràrquiques. Els dispositius, aparells i màquines de què ens servim per als més variats fins estan construïts a la nostra imatge i semblança. Les plantes ens poden brindar un exemple d'organització del tot diferent. Han evolucionat seguint un camí diferent que les ha portat a desenvolupar una organització del cos que no té res a veure amb la dels animals. Els organismes vegetals estan constituïts per una sèrie de mòduls que es repeteixen. S'assemblen molt més a una colònia d'insectes que no pas a un individu. En altres paraules, no tenen una organització centralitzada. En elles, tot és difús i res no queda delegat a un òrgan específic. En cert sentit, és com si la planta fos una colònia, més que la forma individual,
és el que millor representa la manera com estan fetes i funcionen les plantes. Fins al punt que l'estructura de l'aparell radical, la manera com explora el terreny i explota els seus recursos, ha estat descrit recentment mitjançant models de comportament d'eixam, que els permet comportar-se no com un individu, sinó com una multitud, similar a la dels insectes socials. En general, les plantes podrien viure sense nosaltres. Nosaltres, en canvi, sense elles ens extingiríem en poc temps. Si algú ens demanés examinar una foto de la sabana africana amb girafes, antílops i zebres per tot arreu i apuntar en un paper el que hi hem vist, el més probable és que en la nostra descripció no hi hagi cap rastre de les plantes, malgrat que la imatge estaria plena d'arbres, arbustos i herbes. Aquest biaix cap als animals és tan comú que hi ha un terme per a ell, ceguesa vegetal. Com s'ha creat aquest discurs que menysprea o ignora les plantes? Comencem per la Bíblia. Com amb molts altres mites cosmogònics, l'home és el fruit suprem dels esforços divins, l'escollit, l'amo de tot allò creat, l'ésser superior, el que té ànima. Les primeres cèl·lules vivents, capaces de fer la fotosíntesi, van aparèixer al planeta fa més de 3.500 milions d'anys, mentre que del primer Homo sapiens, l'anomenat home modern, no se'n tenen notícies fins fa 200.000 anys, que en termes evolutius és com dir fa una estona. El fet d'haver arribat l'últim no ha impedit a l'ésser humà sentir-se un privilegiat, tot i ser l'últim a arribar. Una posició relativa que no garanteix a priori cap supremacia sobre les altres espècies. Multitud de filòsofs i científics han exposat la idea que les plantes estan proveïdes de cervell o d'ànima i que fins i tot els organismes vegetals més simples són capaços de percebre i reaccionar als estímuls externs. De Plató a Demòcrit, de Fechner i Linné a Darwin, han expressat la seva convicció que les plantes estan dotades d'habilitats molt més refinades que les que comunament s'observen. La convicció que les plantes són éssers menys intel·ligents i evolucionats fins i tot que els invertebrats i que en una escala evolutiva hipotètica i inexistent, encara que ben arrelada en nosaltres, figuren apenes un escalafó per sobre dels objectes inanimats, resisteix en la cultura humana a totes les latituds i es manifesta aquí i allà en les nostres actituds quotidianes. Les religions, la literatura, la filosofia i fins i tot la ciència moderna han treballat colze a colze per divulgar a la cultura occidental la idea que les plantes són éssers dotats d'un nivell de vida inferior al de la resta d'espècies vives. Mirem què en diuen de les plantes les grans religions monoteistes. De cada mena d'aus, de bestiars i de rèptils vindran a tu per parelles perquè conservin la vida. Llegim el Gènesi 6:20. Amb aquestes paraules, segons l'Antic Testament, va indicar Déu a Noè quines coses salvar del diluvi universal perquè la vida pogués perpetuar-se al nostre planeta. Noè va carregar a l'arca aus, animals i tota criatura que es mogués, éssers purs i éssers impurs per parelles, a fi de garantir la reproducció de les espècies. I de les plantes? No hi ha cap menció. A les Sagrades Escriptures, el món vegetal no només no es considera igual a l'animal, sinó que ni tan sols se'l considera. Les plantes mereixen tan poca consideració que no cal ni preocupar-se'n. Però hi ha una evident contradicció. Quan ja fa dies que ha cessat la pluja, Noé fa volar un colom perquè li porti notícies del món. Ha emergit alguna porció de terra? És a prop? Serà habitable? El colom dona resposta a totes aquestes preguntes en tornar amb una branca d'olivera al bec. La planta és la prova que la terra ha emergit i que, sobre ella, la vida torna a ser possible. Noé sap molt bé que sense planta no hi pot haver vida sobre la terra.
I què és el primer que fa Noé ara lliure? Plantar una vinya. Però d'on surt aquesta vinya, si no se l'esmenta a cap altra part de la història? Sense que el lector se n'adoni, la narració de les Sagrades Escriptures transmet la idea que les plantes no són criatures vives. A dues, l'olivera i la vinya, el Gènesi els atribueix el valor del renaixement i de la vida, però al món vegetal en general no se li reconeix cap característica vital. Pel que fa a l'Islam i altres confessions religioses, també s'han negat implícitament a reconèixer la seva vida, equiparant-la de facto als objectes inanimats. L'art islàmic, per exemple, per tal de respectar la prohibició de representar Déu o qualsevol altra criatura viva, es lliura generosament a la representació de plantes i flors. A l'Alcorà, tanmateix, no hi figura cap prohibició expressa contra la representació dels animals. La interdicció es troba en els hadits, les dites del profeta Mahoma, base de la interpretació de la llei alcorànica, en virtut del fet que a l'Islam no hi ha més divinitat que Déu, de qui tot procedeix i qui tot representa. Això, com és evident, no val per a les plantes. Els humans som conscients de no poder prescindir de les plantes, alhora que, per l'altra, ens neguem a reconèixer la funció que els correspon al planeta. S'ha arribat fins i tot a demonitzar les plantes. Així va passar, per exemple, durant la Inquisició, amb les plantes suposadament utilitzades en les pocions de les dones acusades de bruixeria. Juntament amb les bruixes, també l'all, el julivert i el fonoll van ser sotmesos a processos. D'altra banda, encara avui les plantes amb efectes psicotròpics gaudeixen d'un tracte especial. Algunes estan prohibides. Com es pot prohibir una planta? Es podria prohibir un animal? Altres estan controlades i altres són sagrades i les usen els xamans. Els escriptors es refereixen comunament al món vegetal com a un element del paisatge, estàtic i inorgànic, passiu, com un turó o una cadena muntanyosa. Per exemple, Jean-Paul Sartre, a La nàusea, del 1938, escriu que, en un jardí públic, el narrador s'adona sobtadament que al costat del seu banc s'aixeca un tronc, les arrels del qual penetren a terra i en surten. Una visió que a aquest narrador li resulta insuportable. Per la seva banda, Samuel Beckett, a Esperant a Godot, del 1952, fa dir a Estragó: l'arbre no serveix per a res, només pot servir perquè un s'hi pengi. Gilles Deleuze, a Rizoma, ens presenta l'arbre com a símbol del totalitarisme. I Ronald Reagan, quan era president dels Estats Units, en veure les sequoies de Califòrnia, va dir: vista una, vistes totes. A Grècia, pàtria de la filosofia occidental, van coexistir durant molt de temps dues posicions oposades. D'una banda, la d'Aristòtil, que creia que el món vegetal estava més proper a l'inorgànic que al dels éssers vius. De l'altra, la de Demòcrit i els seus seguidors, que van demostrar tenir les plantes en gran consideració fins al punt d'equiparar-les amb l'ésser humà. En les classificacions, Aristòtil va dividir els éssers vius en funció de la presència o absència d'ànima, un concepte que per al filòsof no té res a veure amb l'espiritualitat. Per comprendre-ho, ens hem de remuntar a l'arrel de la paraula animat, que encara avui significa que té la capacitat de moure's. En una de les seves obres, Aristòtil escriu: dues són les peculiaritats respecte de les quals nosaltres caracteritzem l'ànima, el moviment i el sentit. Ho trobarem a De Anima 1.2.403b. Partint d'aquesta definició, confirmada per les observacions que els temps permetien, Aristòtil va considerar al principi que les plantes eren éssers inanimats. Poc després, però, es va haver de retractar. Al cap i a la fi, les plantes eren capaces de reproduir-se. Com sostenir que eren éssers inanimats? El filòsof va optar llavors per una solució diferent i les va dotar d'una ànima de nivell baix, una ànima vegetativa creada expressament per a elles i que a la pràctica
permetia només la reproducció. El pensament aristotèlic va influir la cultura occidental durant molts segles, sobretot en determinades disciplines científiques com la botànica, que es va veure condicionada per ell gairebé fins a les portes de la Il·lustració. Durant un llarg període de temps, els filòsofs han seguit considerant les plantes com a éssers immòbils, indignes d'ulteriors reflexions. Demòcrit, per exemple, gairebé un segle abans d'Aristòtil, descrivia les plantes d'una manera completament diferent. La seva filosofia es basava en el mecanicisme atomista. Tots els objectes, per immòbils que semblin, estan constituïts d'àtoms en moviment continu intercalats amb el buit. Segons aquesta imatge de la realitat, pel filòsof tot es movia, també les plantes. És més, sostenia que els arbres podien equiparar-se a homes posats del revés, amb el cap clavat a terra i els peus en l'aire, imatge que esdevindrà recurrent en diferents moments al llarg dels segles. A mitjan segle XVIII, aquesta doble visió seguia viva a la ment i les obres del pare de la botànica sistemàtica, Carl von Linné. Carl von Linné va ser un metge, explorador i naturalista que es va ocupar, entre altres coses, de classificar totes les plantes. Va localitzar els òrgans reproductors i el sistema sexual de les plantes, el criteri taxonòmic principal sobre el qual ordí la seva tasca classificadora. Curiosament, aquesta elecció li va valer tant la càtedra universitària com una condemna per immoralitat. Que les plantes poguessin tenir sexe ja era cosa sabuda, però d'aquí que s'hagués d'estudiar per classificar-les, la notícia al seu moment va ser motiu d'escàndol. Linné va sostenir amb sorprenent determinació i senzillesa que les plantes dormen. Com va poder afirmar amb tanta gosadia que les plantes dormen sense que per això el perseguissin o el desterressin entre les files dels seus parells? La resposta és senzilla. Durant molt de temps es va creure que ja es tractava d'una teoria sense cap mena de fonament i que ni tan sols valia la pena de refutar-la. A més, a qui podia importar-li que les plantes dormissin o no quan al son no se li assignava cap funció específica? Fa tot just una dècada, la ciència moderna encara sostenia que només els animals més evolucionats dormen. Fins que el neurocientífic italià Giulio Tononi ho va desmentir l'any 2000 en demostrar que també la mosca del vinagre, un dels insectes més simples que existeixen, es pren els seus ben merescuts descansos. A partir dels coneixements científics de l'època i de les seves prolongades observacions de la diferent posició que les fulles i branques adopten durant la nit, Linné ho va tenir relativament fàcil per afirmar que les plantes dormen. A més, encara faltaven uns segles perquè el somni fos reconegut com una funció biològica fonamental vinculada a les activitats més evolucionades del cervell, de manera que la idea ni tan sols va ser rebatuda. Linné coneixia molt bé les plantes que s'alimenten d'insectes com ara la Dionea muscipula. El científic va observar com la planta es tancava per atrapar i tot seguit pair els insectes, però la realitat, que la planta es mengés l'animal, resultava tan incompatible amb la rígida estructura piramidal de la natura, en què les plantes quedaven relegades a l'escalafó més baix, que Linné, igual que els seus coetanis, es va esvair el cap per trobar mil possibles explicacions més abans que admetre la pura evidència. Caldrà esperar Charles Darwin i el seu tractat sobre les plantes insectívores del 1875 perquè un científic sostingui que hi ha organismes vegetals que es nodreixen d'animals. No va arribar a l'extrem de definir-los com a carnívors, com fem avui. Ens preguntem ara, l'ésser humà és l'ésser més evolucionat del planeta o no? El Liber de Sapiente, llibre de la saviesa de Charles de Bobels, publicat el 1509, apareix aquest diagrama que il·lustra la concepció humanista de les virtuts humanes.
estableix una sèrie de paral·lelismes entre els estats incrementals de l'ésser a la natura. S'hi mostren les espècies vives i no vives ordenades en gradació ascendent. Comença per les roques, a les quals s'assigna el lapidari comentari est, volent dir que una roca existeix i punt, sense més atributs. Segueix amb les plantes, est et vivit, és a dir, que la planta existeix i és viva, però res més. I els animals, sentit, és a dir, estan dotats de sentits, fins a arribar a l'home, intel·ligit, només li està reservada la facultat de l'enteniment. Aquesta idea d'encuny renaixentista, que entre els éssers vius hi ha espècies més o menys evolucionades i dotades de majors o menors capacitats vitals, segueix en auge als nostres dies. La idea que les plantes són éssers passius, insensibles i mancats de tota capacitat de comunicació, comportament i càlcul, fruit d'una imatge de l'evolució totalment errònia, encara està fortament radicada fins i tot dins de la comunitat científica. I com s'ha anat construint el discurs que reconeix el valor de les plantes? Darwin va demostrar, més enllà de tot dubte raonable, que la situació és totalment una altra, ja que no hi ha organismes més o menys evolucionats. Des del punt de vista darwinià, tots els éssers vius que avui habiten la Terra es troben a l'extrem de la seva branca evolutiva, altrament s'haurien extingit. La qüestió no és fútil, ja que per Darwin, trobar-se a l'extrem de la cadena evolutiva significa haver demostrat, en el curs de l'evolució, una capacitat adaptativa extraordinària. Per Darwin, les plantes són criatures extremadament sofisticades i complexes, amb capacitats molt per sobre de les que normalment se'ls reconeixen. Darwin va dedicar gran part de la seva vida i les seves obres a l'estudi de la botànica, 6 llibres i uns 70 assaigs, disciplina de la qual fins i tot es va valer per il·lustrar la teoria de l'evolució. Però, curiosament, les investigacions de Darwin sobre el món vegetal han estat sempre en segon pla. Sobre Darwin s'ha escrit més que qualsevol altre biòleg, però rarament se'l presenta com a botànic. Gairebé tots els darwinistes esmenten, és cert, el fet que va escriure diversos volums sobre les seves investigacions en plantes. Darwin descriu i declara diverses vegades que per a ell les plantes són els éssers vius més extraordinaris que coneix. Deia, sempre m'ha agradat destacar les plantes dins de l'ordre dels éssers vius, confessa en la seva autobiografia. Tesi que retorna i amplia en el fonamental El poder del moviment en les plantes, publicat el 1880. En els experiments realitzats juntament amb el seu fill Francis, amb l'objecte de descriure i interpretar els innombrables moviments de les plantes, arriba a identificar les arrels amb una mena de centre de comandament. Afirma estar clarament convençut que existeix a l'arrel una cosa similar al cervell dels animals inferiors. Les plantes, certament, tenen milers d'àpexs radicals. La hipòtesi consisteix més aviat a pensar que a l'àpex radical hi ha un òrgan vegetal anàleg, dotat de moltes de les funcions del cervell animal. Cadascuna de les arrels d'una planta recull, de forma ininterrompuda, moltíssima informació. Es creu que cada àpex radical és capaç de captar almenys 20 paràmetres fisicoquímics, entre ells els gradients químics de moltes sals minerals, els camps elèctrics i magnètics, la presència d'aigua, la temperatura, l'oxigen, etc. etc. L'aparell radical d'una planta és una font d'informació constant sobre l'entorn que l'envolta, el territori que explora. Ningú coneix el terra millor que l'arrel. L'aparell radical de les plantes ha tingut 500 milions d'anys per evolucionar amb aquesta finalitat concreta. És la millor estructura possible d'exploració del terra. Francis,
que durant molts anys havia estudiat les plantes i el seu comportament amb el seu pare, havia arribat fins i tot a convèncer-se de la seva intel·ligència. El 2 de setembre del 1908, quan ja era un estudiós de fama mundial per mèrits propis, en ocasió de la inauguració del Congrés Anual de l'Associació Britànica per a l'Avanç de la Ciència, va deixar de banda les cauteles i va declarar que les plantes són éssers intel·ligents. Com era natural, la seva afirmació va aixecar una gran polseguera. Federico del Pino, director del Jardí Botànic de Nàpols, un estudiós que, gràcies al seu carteig amb Darwin, s'havia convençut de la intel·ligència dels vegetals i s'havia posat a investigar les facultats sobre el terreny, es va dedicar durant molt de temps a l'anomenada mirmecofília, és a dir, la simbiosi que algunes plantes estableixen amb les formigues. El terme prové del grec myrmex, formiga, i filos, amor amic. Darwin sabia molt bé que moltes plantes produeixen nèctar també fora de les flors. La major part, òbviament, es produeix a la flor per tal de treure els insectes i utilitzar-los com a difusors de pol·len durant la pol·linització. I havia observat que aquest nèctar ric en sucres atreu les formigues. No obstant això, mai no va arribar a estudiar el fenomen de manera detallada perquè estava convençut que la producció extrafloral, per produir-se fora de la flor, del nèctar, es devia bàsicament a l'eliminació de substàncies residuals per part de la planta. Però Del Pino no estava d'acord amb el mestre en aquest punt. El nèctar és una substància energètica, la producció del qual suposa per a la planta un gran esforç. Per quin motiu, es preguntava el botànic, se'n desfaria? Sens dubte, l'explicació havia de ser una altra. Partint de l'observació de les formigues, Del Pino va arribar a la conclusió que les plantes mirmecòfiles secreten nèctar fora de la flor precisament per atraure aquests insectes i servir-se'n per a una subtilíssima estratègia defensiva. Les formigues, en estar ben alimentades, defensen les plantes dels herbívors com si fossin autèntics guerrers. Segons els entomòlegs, les formigues manifesten un comportament intel·ligent en defensar la seva font de suport. Els botànics, en canvi, opinaven, i alguns encara opinen, de forma totalment diferent, i pocs estan disposats a sostenir que també el comportament de la planta és intel·ligent. Però les plantes segueixen sent les eternes segones. No ens ha de sorprendre que molts descobriments científics de primer ordre produïts gràcies a l'experimentació amb plantes hagin hagut d'esperar diversos decennis per veure's confirmats per investigacions idèntiques fetes amb animals. Han estat substancialment ignorats o molt infravalorats mentre només afectaven el món vegetal, però han adquirit fama sobtada quan han pogut aplicar-se també al món animal. Pensem, per exemple, en els experiments de Gregor Johann Mendel amb els pèsols. Va marcar l'inici de la genètica, però les seves conclusions van romandre ignorades durant 40 anys fins que la genètica va viure un boom gràcies als primers experiments amb animals. O fixem-nos en el cas, per una vegada en final feliç, de Barbara McClintock, Premi Nobel el 1983 pel descobriment de la transposició del genoma. Es creia que els genomes, el conjunt sencer del material genètic i l'ADN d'un organisme, eren fixos i no podien variar durant el curs de la vida d'un ésser viu. Es tractava d'una mena de dogma científic intocable, la constància del genoma. En els anys 40, la doctora McClintock va descobrir que aquest principi no era irrevocable i ho va demostrar amb una sèrie d'investigacions realitzades sobre el blat de moro. Per què, doncs, no se li va concedir el Nobel fins a 40 anys més tard? Molt senzill, perquè ho havia fet amb plantes i perquè les observacions de McClintock anaven contra l'ortodoxia acadèmica. L'estudiosa es va veure marginada de la comunitat científica durant molt de temps,
Tot i això, a principis dels anys 80, investigacions anàlogues realitzades amb animals van demostrar que la transposició del genoma també es verificava en altres espècies. Va ser aquell redescobriment i no les seves investigacions, cosa que li va valer a McClintock el Premi Nobel. No és un cas únic. La llista és llarga. Del descobriment de la cèl·lula realitzada per primera vegada en plantes a la de la interferència d'ARN, per la qual Andrew Fire i Craig Mello van rebre el Nobel el 2006. Aquest últim va consistir bàsicament en el redescobriment en un tipus de cuc, Chenorhabditis elegans, de les investigacions que Richard Jorgensen havia dut a terme 20 anys abans amb les petúnies. Resultat: ningú no coneix els estudis sobre les petúnies, però un estudi anàleg realitzat amb un humilíssim cuc, però que no deixa de ser un animal, equival al Premi Nobel de Fisiologia i Medicina. La moralitat és sempre la mateixa. El món vegetal sempre queda en segon pla, fins i tot dins de l'acadèmia. Tot i això, els investigadors sovint se serveixen de plantes a causa de les semblances entre la seva fisiologia i la dels animals, però també perquè els experiments realitzats amb aquests organismes susciten menys problemes ètics. La planta la podem definir com aquesta gran desconeguda. Seguim atorgant a les plantes la mateixa consideració que els tenien els primers Homo sapiens. Intentem fixar-nos en un animal, posem per cas un gat, i descriure'n les característiques. Què podem dir del gat? Per exemple, que és intel·ligent, astut, afectuós, sociable, oportunista, àgil, ràpid, i a saber quantes coses més. Ara fixem-nos en una planta, posem per cas una alzina, i en descrivim també les característiques. Què podem dir de l'alzina? Que és alta, ombrívola, nuosa, perfumada, i què més? No li assignarem cap atribut que al·ludeixi a la seva dimensió social, mentre que en el cas del gat hem dit que és sociable, encara que també l'adjectiu individualista hauria servit per expressar un tipus de relació amb l'entorn. A un vegetal no li atribuirem cap tipus d'intel·ligència, mentre que al gat se la reconeixem sense cap dificultat. Però hi ha una cosa que no encaixa. Com és possible que un ésser viu sense actituds socials i incapaç de mantenir relacions amb l'entorn hagi sobreviscut i evolucionat? Si de debò les plantes presentessin un comportament tan defectuós, la selecció natural hauria hagut de descartar-les ja fa temps. La ciència ha demostrat des de fa decennis que les plantes estan dotades de sensibilitat, que teixeixen relacions socials complexes i que es poden comunicar entre elles i amb els animals. Per què, doncs, el regne vegetal continua sent per a l'ésser humà només una primera matèria, un recurs alimentari o un adornament? Hi ha dos factors culturals més que influeixen en la nostra percepció del món vegetal. Un d'ells és el factor evolutiu. Per evolució, entenem un procés lent i continuat d'adaptació a l'entorn durant el qual els organismes vius seleccionen les característiques més aptes per a la supervivència. Durant aquest procés, cada espècie adquireix o perd caràcters i capacitats en funció del tipus d'hàbitat en què viu. Entre els primers organismes unicel·lulars que van aparèixer al planeta es trobaven les algues. Es tractava, doncs, d'éssers vius de tipus vegetal. Van ser elles les que mitjançant la fotosíntesi van crear l'oxigen que va fer possible la difusió de la vida sobre la Terra. Aleshores, igual que avui, les cèl·lules vegetals i animals no eren tan diferents entre si com es podria pensar. Les cèl·lules vegetals són més complexes perquè, en comparació amb les dels animals, tenen un orgànul extra, el cloroplast, on té lloc la fotosíntesi, i una paret cel·lular que envolta tota la cèl·lula, fent-la molt més robusta que una cèl·lula animal. Però, exceptuant aquestes dues diferències, vegetals i animals són molt semblants.
Així doncs, si les haguéssim de comparar, hauria de ser evident que entre una cèl·lula vegetal i una d'animal, la primera és més sofisticada. Aleshores, com s'explica el fet que, quan comparem un organisme unicel·lular vegetal i un, diguem-ne, animal, el segon es considera més complex, més evolucionat, en una paraula, millor? Comparem dos éssers unicel·lulars, un animal i un vegetal, el parameci i l'euglena. En considerar el parameci com animal, ens prenem una petita llicència, ja que avui en dia, juntament amb els seus col·legues, els protozous, se'l classifica com a protistes. Fins fa pocs anys se'l considerava un animal amb caràcter general, tot i que, en definitiva, per ser un protozou, el propi nom ho indica, fos un protoanimal. El terme protozou deriva del grec protos, primer, i zoon, animal. El parameci és un minúscul organisme unicel·lular, el cos del qual està cobert de cilis que fan de rems, cosa que li permet nedar i desplaçar-se per l'aigua. Malgrat estar compost per una única cèl·lula, la seva activitat és sorprenent. La comparem ara amb una minúscula alga unicel·lular, l'euglena. Avui en dia se l'inclou també en el regne dels protistes, però, sens dubte, és de naturalesa vegetal. Què tenen en comú aquests éssers unicel·lulars i en què es diferencien? És cert que els animals tenen de forma inherent una intel·ligència, encara que sigui mínima, i les plantes no? Intentem fer-nos una idea a partir del parameci. Per ser tan petit, aquest ésser està dotat d'unes habilitats formidables. Per exemple, és capaç d'identificar el menjar i de desplaçar-se per arribar-hi. Per descomptat, també l'euglena necessita energia per viure-hi. Per regla general, satisfà les necessitats energètiques mitjançant la fotosíntesi, com tots els vegetals. Però, quan hi ha poca llum, es transforma en un depredador i es comporta com un animal. És capaç d'identificar el menjar i es pot moure per obtenir-lo. Així és un vegetal, però es mou. Aquesta alga microscòpica pot nedar amb l'ajuda d'uns flagels finíssims. Òbviament, tant el parameci com l'euglena es poden reproduir. Quan els veiem moure's a l'aigua, no sembla que hi hagi gaires diferències. Però atenció, a través del cos del parameci circulen uns senyals elèctrics que transmeten informació d'una part a l'altra de la seva única cèl·lula. D'aquí que també sigui conegut com a swimming neuron, neurona que neda. Una definició que sembla molt adequada per al parameci. Però, pel cos unicel·lular de l'euglena, circulen impulsos elèctrics del mateix tipus. Així doncs, el parameci i l'euglena són capaços de fer les mateixes coses? És possible que aquest duel entre animal i planta acabi en empat? Però és que l'euglena sap fer la fotosíntesi. Encara més, per fotosintetitzar millor, ha desenvolupat fins i tot un rudimentari sentit de la vista que li permet interceptar les freqüències lluminoses per tal de situar-se al lloc on pugui rebre millor la llum. Però, si l'euglena pot fer tot el que fa el parameci i, a més, veu i pot produir energia transformant la llum del sol, perquè mai ningú s'hi ha referit com a neurona que neda. No hi ha una explicació racional per al fet que una prova científica sòlida, com és la major capacitat de les cèl·lules vegetals respecte a les animals, no hagi estat, en general, tinguda en cap consideració. Fa 500 milions d'anys, quan es va produir la diferenciació entre plantes i animals i els primers organismes van prendre dos camins diferents, que, simplificant una mica, podríem resumir així. Les plantes van optar per un estil de vida sedentari i els animals per un tipus nòmada. Dit sigui entre parèntesi, resulta suggeridor pensar que aquesta mateixa elecció a favor d'una vida sedentària va ser el que va conduir al naixement
de les primeres grans civilitzacions en la història de la humanitat. Les plantes, doncs, es trobaren de seguida davant la necessitat d'obtenir de la terra, l'aire i el sol tot allò que necessitaven per viure. Els animals, en canvi, van haver d'alimentar-se per força d'altres animals o plantes, desenvolupant múltiples formes de locomoció, la cursa, el vol, la natació, etc. Per això, a les primeres se les defineix com a autòtrofes, del grec autos, per si mateix, i tròfeo, menjar, és a dir, autosuficients, ja que no depenen d'altres éssers vius per a la seva supervivència, i dels segons es diu que són heteròtrofs, del grec éter, un altre, ja que no són autosuficients. Altres diferències a subratllar. Les plantes són sedentàries i els animals mòbils. Els animals són agressius i les plantes passives. Els animals són veloços i les plantes lentes. Durant els darrers 500 milions d'anys, el món vegetal i l'animal han evolucionat de manera diferent. Els animals han optat per defensar-se, alimentar-se i reproduir-se amb el moviment o amb la fugida. Les plantes han optat per fer el mateix romanent estàtiques, cosa que les ha obligat a buscar solucions des del punt de vista originals. La planta és una colònia. Pel fet de ser immòbils i, per tant, estar subjectes a la depredació dels animals, les plantes han desenvolupat una mena de resistència passiva als atacs externs. El seu cos està construït a partir d'una estructura modular, on cada part és important, però cap del tot indispensable. El principal avantatge de tenir un organisme modular consisteix que, per a les plantes, que se les mengin no significa un gran problema. Quin animal pot dir el mateix? Mentre que els animals han evolucionat concentrant gairebé totes les funcions vitals importants en uns quants òrgans, el cervell, els pulmons, l'estómac, etc., les plantes han tingut en compte els depredadors i han evitat agrupar les seves capacitats en unes quantes zones neuràlgiques. A les plantes, les funcions no van lligades als òrgans. Això vol dir que els vegetals respiren sense tenir pulmons, s'alimenten sense tenir boca ni estómac, es mantenen alçades sense tenir esquelet i són capaces de prendre decisions sense tenir cervell. Gràcies a aquesta fisiologia tan particular, es poden ascendir porcions àmplies de la planta sense posar en perill la seva supervivència. Algunes plantes poden ser depredades fins al 90 o 95% i després tornar a créixer de manera normal a partir del petit nucli supervivent. Un ramat que pastura pot devorar un prat sencer i aquest, al cap de pocs dies, s'haurà regenerat completament. Com que són organismes sedentaris, o millor dit, sèssils, les plantes han escollit com a estratègia evolutiva la de compondre's de parts divisibles per resistir millor als depredadors. Els animals, per contra, com basen les seves estratègies defensives en el moviment, mai no han desenvolupat capacitats regeneratives o només en pocs casos. És veritat que la cua de les sargantanes es pot regenerar, però no passa el mateix amb les potes o el cap, que un cop tallades no tornen a créixer. Quan una planta pateix una extirpació, per regla general, no només sobreviu, sinó que de vegades fins i tot en surt beneficiada. Pensem en l'efecte vigoritzador del fet de podar-les. Una planta es constitueix de mòduls repetits. Les branques, la tija, les fulles o les arrels són combinacions de mòduls més simples, units els uns als altres de manera substancialment independent. El típic gerani de la terrassa no fa aquesta impressió. Sembla un únic ésser viu, però si li arrenqueu un tros i el replanteu, si el propagueu per esqueixos, el tros de gerani arrencat arrelarà i donarà lloc a una nova planta, mentre que si a un elefant li arrenquem una pota, ni es regenerarà un organisme sencer ni l'extremitat podrà continuar vivint al marge del cos.
No per res ens referim a nosaltres mateixos com a individus. El terme prové del llatí i es compon de in, que en aquest cas significa no, i dividus, divisible. El nostre cos, efectivament, és indivisible. Si ens tallen per la meitat, les dues meitats no poden viure de manera independent. Si, per contra, tallem una planta per la meitat, les dues parts poden continuar vivint de forma autònoma. El motiu és molt senzill. Una planta no és un individu. La manera més adequada de pensar en un arbre, un cactus o un arbust, consisteix no a comparar-lo amb un ésser humà o qualsevol altre animal, sinó a imaginar-lo com una colònia. Un arbre, doncs, s'assembla molt més a una colònia d'abelles o de formigues que no pas a un animal pres per separat. Per això se li aplica el terme de propietats emergents, típiques dels superorganismes o les intel·ligències d'eixam. Es tracta d'aquelles propietats que les entitats individuals desenvolupen només en virtut del funcionament unitari del conjunt. Cap dels seus components les posseeix de forma autònoma, com passa amb les abelles o les formigues, que, unint-se en colònies, desenvolupen una intel·ligència col·lectiva molt superior a la de les parts individuals que les constitueixen. Un altre aspecte que no ens permet percebre la seva complexa realitat és de naturalesa temporal. Tothom sap que la mitjana de vida dels éssers vius varia de manera notable d'espècie a espècie. L'ésser humà viu uns 80 anys, l'abella menys de 2 mesos, la tortuga gegant més de 100 anys. Els animals també tenen ritmes vitals diferents. Alguns cauen en letargia, altres es mouen i reprodueixen molt més ràpidament que nosaltres, altres de forma molt més lenta. Les plantes es mouen per captar la llum, allunyar-se d'un perill o cercar punts de suport en el cas de les enfiladisses. Des de fa diverses dècades, les tècniques fotogràfiques i cinematogràfiques modernes ens permeten reconstruir el moviment vegetal del qual ja en parlava Darwin. No obstant això, per a la nostra percepció, les plantes continuen estant quietes. Els nostres sentits no són capaços de percebre aquest moviment i per això actuem com si les plantes fossin objectes inanimats. Al món de les plantes, tot està enfocat a la lentitud i un consegüent estalvi energètic. Les plantes comparteixen amb els animals els mateixos objectius bàsics: nodrir-se, créixer, reproduir-se i defensar-se, però la manera com assoleixen aquests objectius sovint és el contrari del que fan servir els animals. Es diria gairebé quines plantes i animals representen dues visions diferents, dues maneres d'entendre la vida, dues estratègies contraposades destinades a obtenir resultats similars. En els animals trobem centralització, velocitat, singularitat. A les plantes, distribució, lentitud, repetició. Totes les funcions que en els animals es concentren a l'interior d'òrgans especialitzats, a les plantes es troben disperses per tot el cos. Pel que fa al ritme dels vegetals, no ens els hem d'imaginar com a organismes estàtics en constant letargia, fixos en la seva activitat de metabolisme de base. Al contrari, quan no hi ha necessitat d'anar amb presses, les plantes desenvolupen la seva tasca amb pausada eficiència. Però quan cal, també són capaces de fer canvis i transformacions decisius a ritmes, paradoxalment, molt més ràpids que els dels animals. Intentem pensar què vol dir haver de sobreviure en un entorn en modificació constant. Tu estàs arrelat a terra, però al voltant tot canvia. Calor, fred, aigua, sequera, vent... En aquestes condicions, l'única manera de sobreviure que té una planta és per mitjà del canvi. Els organismes vegetals, contràriament al que cal pensar, estan molt més preparats per al canvi que els animals. Les plantes saben que ja no poden sortir corrents quan al seu voltant van mal dades.
només tenen una manera de sobreviure, mitjançant els canvis del seu propi cos. En cert sentit, això també és conseqüència de la diferència en l'escala de ritmes. Els animals, com poden escapar-se, no s'han vist en la necessitat de desenvolupar dots adaptatius especials. Les plantes, en canvi, han evolucionat durant centenars de milions d'anys per sobreviure a les agressions dels animals, les escomeses de l'entorn i els rigors del clima, i han après a modificar el seu propi cos amb velocitat i eficiència per adaptar-lo a les noves condicions. En la societat hipertecnològica en què vivim, són moltes les coses de les quals no posseïm un coneixement directe, és a dir, sensible, però les propietats del qual no gosem posar en dubte. Molt poca gent, per exemple, sap com funciona un televisor, un telèfon o un ordinador, però a ningú no li passaria pel cap menys tenir les seves característiques tècniques pel sol fet de no tenir una experiència sensible del seu funcionament. Per què, doncs, no passa el mateix amb les plantes? La nostra relació amb les plantes és de dependència absoluta, primordial. A ningú no li agrada dependre d'altres. La dependència implica sempre una posició de debilitat i vulnerabilitat que normalment no resulta agradable. Ho diem allò del que depenem, perquè no ens deixa sentir-nos lliures del tot. En el cas de les plantes, en depenem fins al punt que fem el que calgui per oblidar-ho. Potser no ens agrada recordar que la nostra pròpia supervivència està lligada al món vegetal perquè això ens fa sentir febles. Nosaltres, senzelles, una vida impossible. Si demà les plantes desapareguessin de la Terra, la vida humana duraria unes quantes setmanes, potser uns mesos, no més. En molt poc temps, les formes animals de vida superior desapareixerien del planeta. Si, pel contrari, fóssim nosaltres els qui desapareguéssim, les plantes tornarien a apropiar-se de tot el territori que hem arrabassat a la natura i, en poc més d'un segle, tots els signes de la nostra mil·lenària civilització quedarien coberts de verd. Impera la idea que l'home és l'ésser viu més important que existeix i que tot gira al seu voltant. Ell s'ha imposat sobre les coses i és, per tant, el dominus de la natura. Les plantes es troben a la base de la cadena tròfica. Tot el que mengem, incloent-hi la carn i el peix, és vegetal o s'alimenta de vegetals per convertir-se en allò que és. Les plantes de les quals obtenim la major part de les nostres calories són principalment sis: la canya de sucre, el blat de moro, l'arròs, el blat, la patata, la soja i unes quantes més conformen la base de l'alimentació de gairebé el total de la humanitat. Són les anomenades plantes alimentàries. Observem els nostres hàbits alimentaris. Hi ha una dada alarmant que salta a la vista. L'alimentació actual tendeix a fer desaparèixer la biodiversitat. De les desenes de milers d'espècies vegetals comestibles presents a la natura i que fins ara han estat estudiades, n'hi ha una trentena que per si soles cobreixen el 95% de les necessitats calòriques mundials. Entre aquestes, el blat, l'arròs i el blat de moro aporten més del 60% de les calories que consumim. El 60% de les calories que consumeix el món prové de només tres plantes. Una de les poques tribus de caçadors-recol·lectors que encara existeixen, els Kung del Kalahari, consumeix amb regularitat almenys 80 espècies vegetals diferents. Estem davant d'una reducció constant de la biodiversitat del que mengem. Però què vol dir reduir la biodiversitat en termes pràctics? Significa, pura i simplement, que ens exposem a riscos innecessaris. Prenguem com a exemple la destrucció que va provocar el míldiu a Irlanda entre 1845 i 1849. El país confiava en una sola espècie per a la seva nutrició, la patata. Per ser més precisos,
en unes poques de les seves varietats. L'arribada del míldiu va destruir en pocs anys la pràctica totalitat de les collites. Els testimonis dels que ho van viure són esgarrifosos. La gent es moria pels cantons, igual que les epidèmies de pesta no donava temps a enterrar l'exorbitant nombre de cadàvers. Enormes masses de població es van dirigir a les colònies de Canadà i dels Estats Units. Doncs avui en dia estem cometent el mateix error. A principis del segle XX, als Estats Units s'hi comptaven més de 7.000 varietats cultivades de poma i més de 2.000 varietats de pera. A hores d'ara tenim dues varietats de pera que per si soles constitueixen el 96% del mercat. O les patates, de les quals es calcula que hi ha diversos milers de varietats a tot el món. Avui en dia, només 4 es cultiven amb fins comercials. Confiar la nostra alimentació a un nombre extremadament limitat de genotips ens deixa a la mercè dels patògens de les plantes. Qualsevol malaltia que afecti una d'aquestes espècies fonamentals pot tenir conseqüències inimaginables. O qualsevol guerra, com el cas del blat a causa de la guerra d'Ucraïna. La reducció de la biodiversitat és, des de tots els punts de vista, una pura inconsciència, i tot plegat per a que uns quants en treguin enormes beneficis. Gairebé tot se sacrifica per una lògica productiva, tot a la recerca de més benefici. Quan seleccionem una planta i comencem a cultivar-la, reemplacem la força evolutiva de la natura i donem prioritat a caràcters productius que no tenen res a veure amb l'adaptació de la planta al seu entorn. D'aquesta manera, debilitem les espècies vegetals i les tornem dependents de la nostra intervenció. Alguna vegada us heu preguntat per què la dieta carnívora humana es basa gairebé completament en el bou, el pollastre i el porc? Per què cap cultura no basa la seva alimentació en la carn de lleó, de nyú, d'os o de serp? Són animals perfectament comestibles, de la mateixa manera que ho són les vaques i els pollastres. Aleshores, òbviament, perquè els animals domèstics són més fàcils de criar. Podem menjar-nos un os, però no és fàcil criar-lo. De la mateixa manera, és probable que no totes les plantes es prestin al cultiu intensiu. Les espècies vegetals comestibles són molt nombroses, però la major part no es poden cultivar a escala industrial perquè la seva evolució no ho permet. El gos ha evolucionat com a espècie a partir del llop perquè en un moment donat va descobrir que viure en simbiosi amb l'ésser humà li resultava més còmode que no pas lluitar per la supervivència. Així, durant el curs de l'evolució, es va crear una col·laboració satisfactòria per a ambdues parts. L'ésser humà alimenta i cuida el gos i, a canvi, en rep protecció i companyia. Alguns animals, i fins i tot algunes plantes, han adoptat una estratègia evolutiva similar. Gràcies al fet que donen menjar als humans, queden protegides dels insectes, s'alimenten bé i, sobretot, es propaguen fins als racons més inhòspits de la Terra. La disminució de la biodiversitat és tan gran que podria conduir a l'extinció d'una de cada 10 espècies vives abans que s'acabi aquest segle. Fa tema que la Terra estigui vivint la 6a gran extinció massiva. La pèrdua de biodiversitat és un dels elements criminals menys coneguts del món. L'altra gran dependència de les plantes és l'oxigen. Tothom sap que l'oxigen que respirem prové de les plantes i que la nostra supervivència depèn de l'oxigen present en l'aire. En canvi, no tothom sap que gran part de l'energia que fem servir és d'origen vegetal i que si els éssers humans disposem d'energia des de fa mil·lennis, ho hem d'agrair a les plantes. Gran part dels recursos energètics disponibles a la Terra eren concentrats a l'interior de les plantes gràcies a la transformació de l'energia solar en energia química. Aquest procés,
que coneixem amb el nom de fotosíntesi, transforma els raigs lluminosos i el diòxid de carboni present a l'atmosfera en sucres, és a dir, en molècules amb alt contingut energètic. Gairebé tot el que l'ésser humà ha fet servir com a font d'energia des del principi dels temps prové de les plantes. Els combustibles fòssils, carbó, hidrocarburs, olis, gas, etc., no són més que l'acumulació subterrània d'energia solar que durant diversos períodes geològics els organismes vegetals han introduït directament a la biosfera mitjançant la fotosíntesi. Res a veure amb els minerals com alguns s'entesten a definir-los. Són autèntics dipòsits orgànics. La nostra dependència del regne vegetal inclou, a més de l'aire i el menjar, un altre element fonamental, l'energia. Amb això hauria de ser suficient per idolatrar tot el que és verd, i això no és tot. Pensem en la medicina. Gairebé tots els fàrmacs s'obtenen a partir de molècules produïdes per plantes o sintetitzades pels humans mitjançant la imitació de la química vegetal. Si bé els beneficis que els vegetals ens brinden mitjançant la producció d'oxigen, l'absorció de diòxid de carboni i substàncies contaminants i la moderació del clima són coneguts des de fa temps, la seva capacitat per influir sobre altres facetes del nostre benestar no ha esdevingut objecte d'estudi fins a èpoques molt recents. Els resultats han posat de manifest per primera vegada el vincle entre la presència de les plantes i la disminució de l'estrès, l'augment de la tensió i la rapidesa més gran de curació de les malalties. La mera imatge d'una planta transmet calma i relaxació, com demostren els mesuraments dels paràmetres fisiològics. Els malalts que estan convalescents en habitacions amb vistes a vegetació recorren menys dels analgèsics i són donats d'alta en períodes de temps més breus. Molts dels nous hospitals que es construeixen al nord d'Europa reserven un espai per a la vegetació, de vegades una planta sencera on els pacients puguin passar el temps. Les plantes influeixen de manera positiva en el nostre estat d'ànim i la nostra concentració en l'aprenentatge i el benestar en general. Només s'estima allò que es coneix i només aquell que ho coneix sent el desig de protegir-ho. D'aquí la necessitat d'apropar-nos al món vegetal amb l'objectiu de modificar la nostra actitud envers ell i de contribuir, ni que sigui una mica, a salvar el planeta i, en definitiva, a salvar-nos.